meu estudi és el referit a l'activitat d'aquests jueus com a prestadors de diners. Era l'ofici de molts d'ells i d'altres que tenien un ofici diferent, eren sastres, argenters, però també aprofitaven que tenien un capitalet també per prestar diners. I això donava molta vida a la comarca, perquè eren els prestadors dels pagesos. Els pagesos havien de soldar les collites, que es diu. És a dir, quan feien una collita havien de tenir una part per tornar a sembrar. I de vegades no els hi arribava aquesta collita. Llavors demanaven diners als jueus i els hi tornaven al moment de fer la segona collita. Però a vegades no hi arribaven i els jueus s'havien de quedar o amb la vinya o amb un camp perquè els pagesos no havien pagat. Ara bé, els jueus no eren els únics que es dedicaven a aquestes prestamistes, sinó que també hi havia els drapers. A la Seu d'Urgell, els drapers, és a dir, els mercaders de teixits, de draps, tenien també el seu capital i també feien de prestadors, que això és un estudi molt interessant, que jo sempre ho dic allà a la Seu, que a veure si hi ha algú que s'interessa. Però de moment no hi ha ningú que s'interessi per aquests mercaders de la Seu d'Urgell. Alguns d'ells molt interessants, perquè n'hi ha un d'ells que és mariner i el trobo el 1300 amb una nau que anava a aigües mortes i té un mal final, pobre. Però, vull dir, hi havia, a més dels jueus, hi havia a la Seu d'Urgell molta gent activa en el comerç.